S'ha fet molt i hi ha molt per fer, perquè clar, jo penso que discapacitats n'hi ha moltes, no? I es parla de discapacitats, però torno a dir que la malaltia mental portem molts anys també de retras, no? Així com altres malalties s'ha avançat molt amb això, doncs, i bueno, que sempre falten recursos per tot, sempre falten recursos per tot, però bueno, això és algo que no sé, ens hauríem de, com diu ella, ens hauríem d'implicar més tots també, no? Perquè després és que no solament el malalt, és que és la família que també rep, tot això, ho rep la família, i després això ens repercuteix a tots també. Aquest estigma encara, sobretot els mitjans de comunicació, doncs, bueno, és la manera, no?, que s'informa, no és el que realment és l'enfermetat, no expliquen el que és l'enfermetat, que és el que s'hauria de fer, sinó és la manera que s'informa, no?, aquesta persona ha matat, m'entens, un esquizofrè, això què és? Vull dir, aviam. Jo penso que no és manera, no?, encara ho estigmatitzes més.